Ei, hola! Bé, bona nit, bon any nou, i bé, imitaré el Junqueras, faré una mica d'humor, i diu així... eh, eh, soc el Junqueras, soc el Junqueras, des d'Esquerra Republicana... des d'Esquerra Republicana us desitgem un bon any nou. Bé, des d'Esquerra Republicana som un partit sobiranista i catalanista, un bé negre. Realment, Esquerra Republicana som una colla de fills de putes, botiflers, traïdors, venuts, li mengem el cul al Pedro Sánchez. Des d'Esquerra Republicana som culpables, hem deixat fet una merda a Catalunya. A més, tenim el cas de... Som uns corruptes, la de Gaia, però bueno, no passa res, de puta mare, Catalunya està de puta mare i ja està. No res. No res, què dir-vos més? No res. Esquerra Republicana som un partit... més espanyol que el Fari. Ja està, no? I ja està, i amb això està tot dit. Visca Esquerra Republicana i visca Espanya!